El 90% dels projectes presentats dins del Pla Confiança de la Generalitat ja tenen llum verd. Un exemple el trobem al Algemesí. Este matí el president Camps ha entregat a l'alcalde el document perquè puguen començar les obres. Aplaudiments per a una reivindicació històrica que es fa realitat. Gràcies al Pla Confiança del president Camps, Algemesí ha rebut 6 milions d'euros que es convertiran en un nou mercat, un aparcament i un nucli urbà per a vianants. És només una mostra del que perseguís el Consell, amb els més de 1.000 milions d'euros que invertirà en els municipis valencians. Una aposta de Francisco Camps per aconseguir una comunitat líder. Lluitar per la meua terra és lo més gran i lo més important que pot fer qualsevol valencià. I com és un treball preciós, i és un treball al servici dels meus conciutadans, i és un treball possiblement el més hermós possible, així estaré en els ciutadans d'Algemesí, de la Ribera i de tota la comunitat treballant tots els dies per a continuar fent possible que la comunitat valenciana siga la millor regió de tota Europa. I que quan tinguem alcalde l'ocasió d'inaugurar este aparcament, tot haurà passat. Moltes gràcies. Dels 1.767 projectes presentats, el 90% tenen llum verd. El compromís del Consell és que abans que finalitzi l'any totes les obres estiguen en marxa. El Partit Popular es manté ferm en el suport a Francisco Camps després de la decisió del Tribunal Superior de Justícia de València que continua la causa contra els dirigents valencians. L'oposició demana explicacions a les Corts i la defensa del president diu que recorrerà la resolució del jutge. La veritat està cada dia més a prop. Queden 1 o 2 escalonets i entonces tota esta qüestió tan estranya, tan absurda i tan estrafalària haurà passat al passat de la nostra realitat. Francisco Camps ha rebut mostres de suport incondicional al Algemesí, la mateixa confiança que li atorga el seu partit a Madrid. Francisco Camps mantiene plenamente la confianza del partido y de todos los dirigentes del partido, y que confiamos en que una resolución final de la justicia dará un pronunciamiento favorable y devolverá a todo el mundo al sitio en el que siempre debió estar. Pero a la comunitat l'oposició reclama explicacions urgents a les Corts. A nosotros nos parece que este hecho, que no tiene parangón con la historia reciente de la Comunidad Valenciana, tiene la suficiente gravedad como para que las Cortes, que es el máximo representante institucional de todos los valencianos, se pronuncien sobre él. L'alcaldessa Rita Barberà critica la inconsistència de les acusacions. Espero que se excite a la justicia de manera inmediata o que de oficio actúen quien deba hacerlo para incoar diligencias contra el presidente Rodríguez Zapatero por haber aceptado, al menos varias veces que se sepa, las anchoas del presidente Revilla. És una dádiva. Els populars confien que la justícia donarà la raó a Francisco Camps. Anem a més assumptes. Quan es complís un mes de la victòria del Partit Popular en els comicis europeus, els populars valencians han celebrat un acte homenatge als 145 portaveus municipals en l'oposició que van col·laborar activament en aquestes eleccions. Gràcies al seu treball han aconseguit guanyar en poblacions tradicionalment socialistes com ara Alaquàs, Elx, Gandia o Benicàssim. Homenatge del Partit Popular als seus portaveus municipals que treballen en l'oposició a la Comunitat Valenciana i han aconseguit la victòria per als populars en els últims comicis del 7 de juny. Municipis com ara Alaquàs, on s'ha celebrat l'acte popular. Us dic als que en aquests moments no esteu governant. Constància. La constància és la que les persones fa que apleguen on es dona la gana. No n'hi ha ningú millor que vosaltres. Vos ho dic jo. Tingueu un partit que sí que mos el mereixem i que, a més, en aquests moments han donat una resposta al Partit Socialista. S'han acabat l'afició, s'han acabat els diners. El paro no se l'acabaran en la vida perquè no saben. A la Comunitat Valenciana el PP va guanyar en 145 dels 213 municipis on no governa. En la cita electoral europea els populars van aconseguir la victòria en 443 del total dels 542 municipis que componen la comunitat.